es comunica que el dissabte 17 de juny es celebrarà el sopar de Sant Antoni de Pàdua al Parc Tirant i Carmesina. Cal passar per llar de jubilats i preguntar per Leonor per apuntar-se i pagar el preu de 5 euros per persona, en horari de 10 del matí fins a les 5 de la vesprada. Es comunica que el dissabte 17 de juny es celebrarà el sopar de Sant Antoni de Pàdua al Parc Tirant i Carmesina. Cal passar per llar de jubilats i preguntar per Leonor per apuntar-se i pagar el preu de 5 euros per persona, en horari de 10 del matí fins a les 5 de la vesprada.